bona nit a totes i a tots. No ha sigut casualitat el que hem ficat en la música de Krieg, que és la matinada, és el Peter Jim, una de les seves obres, perquè a part de que té molta importància dins de les, novel·les que avui presentem, d'alguna manera també és molt significatiu perquè Krieg, que era un autor ètnic, però que a la vegada feia una música d'una suavitat impressionant, que és molt suau, i que està molt en consonància amb les històries d'amor que Toni conta en el llibre que vam trobar. Però jo volia començar parlant un poc de lo que és una presentació d'un llibre. Anem a veure, jo sempre crec que presentar un llibre és un acte importantíssim. Que aparega un llibre en el mercat és un acte importantíssim. Que aparega un mitjà de transmissió cultural com és el llibre és un acte transcendent. Transcendent perquè el llibre continua sent l'element de transmissió cultural i formativa més important que ell. Han aparegut molts elements, la televisió, els internets i tot, però el llibre continua, bé en suport paper o bé en suport electrònic, però continua sent l'element més important que hi ha de transmissió cultural. Però no solament el més important, és el més econòmic, és el més fàcil, el que fa que el lector, o sigui, el que s'aproxima al llibre, recrea el llibre, el fa seu. D'alguna manera podríem dir que l'autor, l'escriptor que ha escrit, que ha redactat i que ha vist publicat el seu llibre, dona unes bases, dona un fonament, però és el lector qui acaba l'obra. Per això n'hi ha tantes lectures de llibres com lectors n'hi ha de llibres. Cada lector fa seu el llibre. I això és transcendent, això és important, perquè això és el que crea cultura i que crea, en definitiva, que és la cultura que crea amplitud i plenitud de les persones. Perquè, miren, si la cultura és algo important, i jo crec que és el més important que hi ha, la cultura és que fa plenament a les persones. Les persones que no són cultes no estan plenes. Això no vol dir que la cultura siga saber molt de gastronomia. No, no. La plenitud cultural és la capacitat d'una persona de racionalitzar tot el que passa. I això només ho dona la cultura. I, en aquest cas, els llibres són els elements més importants i més transcendents d'aquesta transmissió cultural. Per altra banda, avui és un... A part que és un dia i és un acte importantíssim, perquè ja dic, presentem un llibre, presentem un llibre d'unes característiques especials, perquè és d'un paisà, d'un amic, d'un familiar. En el cas de Toni meu és que quasi com a germans. De fet, quan vaig plegar a viure a Alberic en 18 anys, en la casa on vaig estar i on... O sigui, érem germans, no? És la gran referència. Per tant, és una cosa que ens afecta directament, que ja no és simplement un acte transcendent important l'aparició del llibre, sinó que és un acte transcendent i important per a cadascú de nosaltres. Per a nosaltres perquè tenim una relació personal amb l'autor i sé que ens fa aquesta proposta literària. I m'agradaria parlar de que l'obra literària de Toni ja és important. Ja té quatre novel·les en el mercat, quatre llibres en el mercat. El diari d'un jove en cap de setmana, De grisos i negros i De difícil salida. Són aquestes anteriors. I ara presentem aquestes que conformen dos llibres, que és Un dilluns estrany i L'Iker du Grieg. Els altres tres primers llibres, el diari d'un jove en cap de setmana, on és un llibre primerenc. Nota que és un llibre primerenc i és un llibre allò de que un vol abocar una sèrie de coses i és un llibre primerenc. No per això és menyspreable, però és un llibre primerenc. Ara, els altres dos, Grisos i negros, i De difícil salida, que són dos llibres en castellà, són dos llibres que diríem que tendixen a una mena de suspens, d'aproximació a allò més gris de la societat, allò més gris del dia a dia. D'alguna manera són llibres que diríem que són un poc dolorosos en el sentit que torontollen, que són uns llibres d'una tristor, una tristor, però no una tristor perquè sigui trist, sinó una tristor que refleja la tristor de la pròpia societat.
En definitiva, podríem dir que són llibres que, allò que es diu tantes vegades, que són reals com la vida mateixa, no? Però la vida també té altres coses, la vida té moltes altres coses, a part les realitats grises i doloroses i punyents, no? I n'hi ha una cosa que és transcendent en la vida, jo crec que és la cosa més transcendent, que és l'amor. Un dia aquella xiqueta de Lourdes que deia que si n'hi ha tot el que és Déu, tot el que és en sentit de la vida és amor, si no és res. I Toni, pues, ara pues, ha escrit dos novel·les, dos narracions curtes que conformen el llibre, que són dos novel·letes d'amor. Però, cuidao, cuidao, que ningú crega que estem davant d'unes novel·letes tipus aquelles novel·les d'amor que feia Corín Tellado, com així n'hi ha uns quants, que ja tenim una certa edat, sabem qui era Corín Tellado. No té res que veure això. I tampoc té res que veure, per exemple, en aquestes novel·les d'amor que vegem ara reproduïdes en els culebrons llatinoamericans. No estem parlant, d'això. Això eren productes o subproductes que el que fan és aprofitar-se de l'amor o aprofitar-se d'aquells elements tan transcendents i tan importants a la vida com és l'amor per intentar vendre un producte absolutament menyspreable. Així estem parlant d'un amor normal. A mi el que més m'interessa d'aquestes dues narracions és que d'alguna manera estem... el que Toni ens proposa és que s'acostem a dos històries d'amor que tenen, i ara ho veurem, tenen la seva peculiaritat, tenen la seva singularitat, però que són dos històries d'amor creïbles, dos històries d'amor possibles, dos històries d'amor subtils, però absolutament reals. És un poc la música de Guia. Per això tenia interès en què sentir la música de Grieg. Quan estem sentint la música de Grieg, estem sentint una música que ens fa creure que és la matinada, ens fa creure que obrim la finestra i vegem, contemplem un paisatge absolutament lluminós, absolutament que ens atrau, respirem d'una altra manera, no respirem a les 8 del matí igual que a les 4 de la vesprà, I se respirar, i se contemplar un paisatge, i se acostar-te a la natura, és un poc l'amor suau, però l'amor apassionat, que no té, la suavitat no té res que veure en que no sigui apassionat, que presenta Toni. Ell d'alguna manera, ho diu ja, m'ha fet gràcia que ell ha fet una espècie, diu, a mode de pròleg, i explica les raons per les quals ha escrit el llibre, no? I per les quals, a més, unís les dues novel·les. Diu, raó primera per la qual ha escrit el llibre. Diu, perquè els seus personatges tenen un tractament literari idèntic. La situació es presenta en les seues vides sense voler-ho. S'entrecreuen al llarg de llums històries. Amb dues tenen un final feliç. No continuo més, perquè si no ja... El punt 2. Perquè l'autor de les novel·les, o sigui, jo mateix, intervinc en cadascuna d'elles. A mi això m'ha fet gràcia perquè d'alguna manera me recordava allò de Pirandello, de seis personatges en busca de l'autor. Així és al revés. Així és l'autor en busca dels personatges. Però d'alguna manera ell s'immiscua, s'introduís, s'emprofundisa en els personatges i moltes vegades comenta i parla dels personatges i tot. Es fa uns comentaris. N'hi ha una tercera raó, diu, perquè el tema central de les dues històries és l'amor, ni més ni menys, però no. Crec que això és molt, molt important. Crec que aquesta raó és molt important perquè estem parlant, ja dic, d'un amor possible, subtil, però creïble, possible, que podria ser nostre. A pesar de que, per exemple, n'hi ha una història, sobretot la de Grieg, de Liker Grieg, que és, doncs, bueno, excedís el marc geogràfic nostre, perquè ve d'Alacant, Noruega... Jo crec que això és molt positiu, perquè desgraciadament la literatura valenciana no, la literatura ha segut. Ara ja, gràcies a Déu, ja s'està trencant i sos límits i sos murs, però una literatura molt casolana,
pareixia que tot tenia que passar en un espai molt, molt concret, però a més molt, molt domèstic. I no, perquè no, també el món avui dia està globalitzat, però és que la realitat i la realitat de l'amor pot ser concretable en un suec, en una noruega, o en una italiana, o en un italià, o en un francès, o en una britànica, vull dir, que, per tant, però a pesar de que aquesta segona narració, que és la primera del llibre, aquesta narració siga sempre les dues narracions són molt puntuals i molt pròximes. Molt pròximes geogràficament, ja dic que no està entre Sant Jaume de Noruega, però molt pròximes geogràficament per tal de fer-les més creïbles encara. Per exemple, la primera, un dilluns estrany, transcorrit, bàsicament, a més, els capítols estan dividits en funció de l'horari de trens de Xàtiva a València. Més casolana impossible. Però no casolana en el mal sentit que deia jo antes de la literatura valenciana un poc esposa, no. Casolana en el sentit del de l'itinerari, del paisatge, de l'espai on transcorreix. Però l'ambició, la profundització en la relació dels dos personatges i de més personatges que apareixen és Isa, és el tren que va deixar viva a València i en Alcira. Jo que durant molt de temps ha tingut que viatjar i ser ben pa cap i pa cavall, ve d'Alcira a Xàtiva, ve d'Xàtiva a València, ve d'Alcira a València, vull dir que la història a mi no m'ha deixat mai, jo tinc molt mala sort en això de les dones. Jo més en una i en una m'ha quedat tota la vida. L'altra, el Díquet d'Ugrea, és ja dir que transcurrís més en un espai, bueno, acá, no juega, però sí, també. Però el que m'agradaria és que aquestes no són relacions estrambòtiques ni superficials, sinó estem davant d'unes històries, com la música de Grieg, de tan plausibles es van transformar-nos, es transformen en una espècie d'ésser superior, d'ésser gent que tenim una sensibilitat més a flor de pell, que traspuem el millor de nosaltres mateixos. Sentint la música de Grieg, d'alguna manera, que aboques, és com si te pujara del cos com una espècie de plenitud, de satisfacció. Pues aquestes novel·les, d'alguna manera, és això. Però Toni com, i això és una virtut que jo li he reconegut sempre en totes les seues obres, no intenta enganyar-te, diria. Enganyar-me, diguem entre cometes, o d'enganyar-nos, perquè en la literatura n'hi ha sempre engany. Perquè si no n'hi ha engany, no n'hi ha capacitat de l'individu de fer-lo així d'un cos concret i portar-lo a un altre espai. No és que intenta enganyar-nos en el sentit literari, sinó que intenta que estiguem còmodes en la lectura i, per tant, s'adentrem més en la lectura. O sigui, profundissem en la lectura, però no simplement llegint, sinó visualitzant-lo i vivint-lo. Per exemple, la quantitat de els espais és lògic, no? Ja hem parlat del tren de Xàtiva a València, hem parlat de la pujada del Siga, o fins i tot l'Alcant i tot. No solament això, això ho veiem també en les seues pròpies expressions. En les seues expressions, ell de quan en tant, tant en els personatges, com quan ell actua com a narrador, que intenta usar un llenguatge que no ens separe de la lectura, sinó que al ser propi, al ser un element habitual i diari, que ens adentre més en la lectura. Diu, fill, anem a aquest edifici tan gran que ma mare ha llegit a la terrassa. Toquen música i és una gràcia. És una gràcia, és una expressió molt, que no, normalment no, sé, no la encontrem en literatura. Oi? És una gràcia. És una gràcia, és una expressió específica, però, com per exemple,
La tia Nievetes, batejada a la pica de Sant Pere, com deia molt sovint, era molt creient dels Nadals com Déu mana, no? De la missa del gall, per televisió, perquè a aquestes edats es repetia. Què vull dir en tot això? Que estem davant d'unes narracions d'amor creïbles, però que l'autor les fa més creïbles encara per tal de que s'adentrem en l'obra vivint-les, fent-les nostres, en definitiva, recuperant el que deia al principi, no? Que nosaltres som els que acabem la novel·la. Som els lectors els que acabem la novel·la. Fins i tot les referències literàries que fa, la novel·la de Ferran Torrent i tot això, és perquè vol introduir-nos en l'espai que nosaltres considerem nostre. Jo no voldria acabar, perquè a més no és una cosa que estendem-nos massa, però sí recomanant que quan s'acostem a aquestes dues narracions que presenta Toni, ho fem desprovist de qualsevol subterfugi literari. De qualsevol subterfugi, allò de què vull dir en això. Normalment, quan s'acostem a una novel·la, i sobretot una novel·la que pot ser apassionant o molt d'aventures, d'alguna manera creem una corassa. Aquesta no, aquesta és una novel·la que és nostra. Aquestes són dues novel·letes que són nostres, que són directament nostres. I per tant, que s'acostem desprovist i situats en la matinada de Grieg, que se despertem. No les vol dir que no les podem llegir les novel·les només a les 8 del matí, la podem llegir a les 8 de la nit, però que s'acostem de qualsevol sentiment d'aventura tràgica i que anem lliures, m'atreviria a dir, en el cos net, en el cos intel·lectual i cultural net, per tal de poder llegir dues obres que jo crec que són molt interessants, que són subtils en tot l'amor, són apassionades també en l'amor, però que són dues obres que jo crec que engrandissen l'obra de Toni, i recuperant el valencià, que l'ha recuperat en aquestes obres, que a mi em pareix molt bé, se nota, perquè a part de les expressions aquestes populars que hi ha des, se nota que és el llenguatge, que és la llengua en la qual ell se maneja, en la qual ell més lliure està. I per tant, en definitiva, la recomanació és, l'única recomanació que puc fer és que llisquen les novel·les Un dinos ben estrany i Líquer d'un dia. Moltes gràcies. Com la sèrie de televisió de sangre, que gràcies, per haver vingut i molt agraït i tot això. Després d'això, ja qualsevol cosa que diga jo va sonar a café con leche descafeinado i sense res. Només vull dir que aquesta novel·leta tan sana, que és más bé tot això, estava pràcticament oblidada una temporada en un caixó de una casa. I aquest estiu, juliol, agost, ponent, la casa d'Enguera, Oliveres, etcètera, no sabia com acabar la que estic acabant i vull acabar abans que vinga l'estiu, novel·la negra, la tercera, con la D entre parèntesis, que se titularà, si no passa res, De confessiones. Estava acabant-la i va arribar un punt en què tenia un home mort en la platja de les Palmeretes, ¿vale? I un home mort en la platja de les Palmeretes a les 6 del matí, què fas jo en ella? Bueno, allà anava i tornava, jo sí que voli, com Dios manda, i sí que voli, i tot el que estava allà molt acostat en el mortet, en uns sud-americans que havien passat per allí, que duien droga, i estava allà que bufava, sí? Bueno, al congelador. Aleshores, se fica la pereta de la llum, ahí damunt, de bajo consumo, se fica la pereta i què tinc que fer?
si tinc amics i companys i persones meravellosíssimes que me queden i jo los quiero, pues vaig a veure si puc repassar lo que tinc per ahí, acabar de rematar, no rematar de rematar, sinó rematar de, literàriament, i a veure si para abans de desembre publique una en valencià, desintoxique la gent de morts, assassinats i drogadictes i companyia, i doné una cosa blanca, disseny de la meva neta, tot n'hi ha que dir-ho que veig, blanca, amor blanco, puro y mondo girondo, en un dos, pa que ningú diga, per què un dos? Coño, perquè n'hi ha dos novel·les d'amor, que sí, està claríssim. I disseny de la meva neta i la mar de mi. Això anava acompanyat, i me'n passa un poquet, a un puzzle que som així, prou roïns, vaig una tortilla francesa damunt d'un llençol, però vale. Això era un puzzle, perquè jo pensava que les persones són puzzles, són unes peces, que moltes encaixem en altres peces, i peces més peces, i persones més persones, doncs fem un conjunt. Però clar, n'hi ha vegades que les peces es obren peces, o no encaixen on tenen que encaixar. I al no eixir el que jo volia, el que sí li volia, dic, darrere, ja que està la maqueta, darrere. I davant queda més, més propi, més exagerat. Bé. Lo del dilluns ben estrany, com ha dit Jesús, és una novel·leta curta que la tinc que suavitzar un poc perquè anava prou més verda de lo que està en l'original, i tampoc era això, perquè aquestes edats, tanta verdor, pues, donava un poquet d'aixina de fàstic. La vaig rematar un poquet, la vaig polir, però l'altra, la Liker d'Ubrier, i no me digueu què significa perquè vull que ho descobriu vosaltres, si ho dic l'altre, gràcies a la suma. Grieg és el compositor i el Liker no és un licor, però vale, ja us ja apanyaré. I me va passar a mi, a la meva dona i a mi, en el Palau de la Música de València, per un concert de Grieg. I com us va passar el primer capítol, us va passar a la meva dona i a mi, dic, i per què esta xica no té un novio? I per què al ser Grieg i és el consulat de Noruega i venen els noruegos de 14 metres de tios, tople de pigues i les ties gordes i rubies, i per què no té esta xica, té un no sé què? I quan comença Antonio a dir, i si té un, i si, automàticament, doncs ja, se'n va entrar. I a partir d'ahí, mentira tras mentira, fantasia tras fantasia, perquè si els escriptors o els que pretenem escriure no tirem de fantasia i tirem de Google i tirem de tots els recursos que tinguem a l'abast, això no hi seria, vamos, ni una aleluia, ni una aleluia. Aleshores, para que entreu en bocata en entremés, ha triat dos textos, però no exactament triats a pols, no. Arreu, n'ha triat un, perquè vos doneu compte que el que jo dic així és un principi d'amor, però que no es preses que siga a la taula de multiplicar 5 per 4 20, no, que això és una de les possibilitats. Vaig a llegir-ho, perquè a més m'apanya a llegir, quasi no ha ensenyat a llegir a la gent. Dic així i això. L'habitació 515 era rectangular, àmplia, amb una terrassa oberta a la mar. Semblava per moments que et traslladares al vell mig dels blaus. Malgrat l'hora de la vesprada que era, entrava massa lluny, com si no desitjara anar-se'n del tot. El sol, ja menys fort, i quasi es perdia per límit de la ratlla de l'horitzó. Deixava en el seu lent caminar fins la nit, un reguero de grocs que rodolaven tremolosos fins l'arena del Postiguet. Postiguet, a Alacant, allí passa el tros. La panoràmica vista des de l'interior de l'habitació era total, immensa, com la mar que ell mirava. És Olaf, 14 metres de tio, rubio, picós i descolorit. I diu, bonita vista, és que també ampla el castellà. Bonita vista, digué Olaf als segons d'entrar-hi. I això que no llevo les gafes puestes, perquè si tenia problema d'ulleres, perquè la xica, etc. I diu la xica, et refereixes a mi o al paisatge? Li contesta ella bordeta, esperant-lo dempeus de cara al minibar. Gràcies, la xica, gràcies, el convida a veure qualsevol cosa que trobara pel seu diminut interior. Mentre obria la porta de la nevera camuflada sota una còmoda, li digué, amb un toc contrariat, que sols hi havia aigua mineral, dos pots de cervesa i uns botellins de licor de cafè. Déjalo, diu ell.
no quiero nada del minibar. Gracie s'encamina a la finestra i corregué les cortines un poc més. Me gusta más tenue, li contesta ella sense apenes veu al seu costat, lentament, com si calculara el pes de la decisió que anava a prendre. La llum s'esmortí en l'interior de la sala, donant pas a una vaporosa existència que ja els envoltava. Millor així, no? Blibli, bla, bla, bla. Acte seguit. I com està manat des de sempre, ell li dona una besada llarga, intensa als llavis. Millor que el bes històric de Hilda. Infinitament millor que el de la mítica Casablanca. I més coses. I cada un és un principi d'amor. ¿Vale? De la segona, ha triat una plana en doble o triple sentit. Cada un que agarro. La plana és la 169. Si li llegués l'1, era el 69. ¿Vale? Bien. Diu, espera que la robe. Com diu? No se n'aneu, no se n'aneu. Després n'hi ha poca d'albiric. Feta per la meva fornera Elisa. Que està boníssima. Elisa i la coca a l'estrosa. Diu. Teseu, ara vas de mitologia, que no té res a veure amb la mitologia, perquè el vull que és confundir-vos un poc i liar-vos la mateixa. Diu, Teseu estudiava amb rigor la figura nua d'Ariadna, amb minuciositat. Era la mateixa que poques hores abans la tenia sota el seu cos, suportant a gust el seu pes, les seues delícies i envestides parlant d'un mateix futur. Fou uns minuts només dins del seu plàcid record. Ara com ara, la notava més atraient, més subjugadora, tal vegada perquè pressentia que ja mai més la tindria al seu abast. A punt de soltar l'arma, Teseu d'una espasa, a punt de soltar l'arma per manca de forces, escoltà, retentint en ecos, tota la gruta. Ves-te'n! Ves-te'n d'ací, Teseu! Deixa'ns en pau! Li cridà histèrica amb un to de veu que mai ho havia escoltat. El minotaure, en senyal d'agraïment, li llepà el descoll, alçant-li el cabell al temps que emitia uns lleus sorolls de explícita lectura sexual. Teseu resta al vell mig de la caverna com petrificat. No era possible el que havia escoltat i ben fort. Una Ariadna defenent el minotaure i convidant de males maneres al seu enamorat a un pas de convertir-se en heroi popular. Que se n'anara d'allí, que fotera al camp i que es deixara en pau d'una vegada. El desbordava aquesta mutació històrica de les llegendes. On anirien a parar les llegendes mitològiques a partir d'ara? Així no estava escrit als llibres vells. Ni d'esta manera es podria contar als habitants de les illes. Pensat de cert. Però no s'havia acabat així l'espectacle. La representació sols acabava de començar i el teló s'obria davant dels tres únics espectadors de la cova. Ella, ell i l'animal. Bisbisbis, bla, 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 i al final fique fi. I ara he dut uns rotllos d'alberic, perquè el cas d'alberic o dus mones o dus rotllos. La mona és més antipàtica de tallar, perquè les fa, i la meva veïna Eli m'ha fet uns rotllos boníssims i més bombones per això.